Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, amigues i amics, i benvinguts una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades, i una vegada més vos hem portat a una convidada molt especial. Bon dia, sóc Laura Ballester, periodista del diari Levante, el mercantil valencià, d'ací de València, i sóc una xica de poble, que va començar fent periodisme de poble a Silla, que és el, no és el poble on vaig néixer, perquè jo vaig néixer a València, però sí és el poble on m'he criat i on vaig viure fins fa uns anys. Ara visc a València i va ser la millor, per a mi la millor escola del periodisme, el periodisme de comarques, el periodisme local, que és el que t'ensenya i el que et dona versatilitat a l'hora de després enfrontar-te a una carrera periodística. Soc, per dalt de tot, curiosa, com dic al meu perfil de Twitter, una eterna aprenent, perquè sempre em trobo insatisfeta amb tot el que sé. I en fi, així estic disposada a escoltar-vos. Moltes gràcies, Laura, per haver atès la crida del programa. I com bé dius, eres periodista de Levante i vares començar en el cuquet del periodisme. Dius que ja el tenies un poc a casa. I tens una frase que escrius al llibre Lluitant contra l'oblit, és que el cuquet del periodisme va vindre demà de la tia Emília. Conta'ns un poc qui era la tia Emília i per què aquesta relació te va implicar aquest cuquet. Ma tia Emilieta, que era com li diuen, per a mi és com si fos una segona mare, com si fos ma mare. Malauradament ja no la tinc al meu costat perquè va faltar fa uns anys. Però ma tia Emilieta va ser la que em va criar quan era xicoteta, perquè ma mare tingué una malaltia que es va haver de quedar a l'hospital quan jo vaig néixer, i ma tia Emilieta va ser la que em va criar els primers mesos. I jo sempre tenia un lligam molt especial amb ella. Ma mare sempre em conta que quan em posava, per exemple, mala, sempre li demanava que em portara a casa de la tia Emilieta, perquè per a mi ma tia Emilieta era com el cau acollidor i com la salvació per a tots els meus problemes quan era menuda. I vaig elegir aquesta dedicatòria perquè ella en aquell moment acabava de faltar, perquè preguntant-me a mi mateixa, fent un poc de reflexió del que jo era, que em va servir per a fer la breu biografia que has de ficar en el llibre i tal, em vaig adonar que tal volta va ser ma tia Emilieta la que em despertà el cuquet del periodisme, perquè ma tia me contava històries per a dormir-me. I per a una xiqueta, el fet de que te conten històries i que t'agrada escoltar-les, encara que després t'adorgues, per a mi és ahí és on està l'origen de voler ser periodista, que va ser una vocació que vaig tindre molt, molt temprana. Molt pronta. I recordes ja a l'institut d'escriure històries o haver participat en alguns escrits abans de la universitat, estem parlant. Sí, no, perquè en la
no recordo especialment haver fet cap cosa d'aixes a l'institut, però sí la decisió i la voluntat d'estudiar periodisme. Ho tenies clar. I de fer periodisme, sí. I de fet vares entrar a estudiar periodisme al CEU, aleshores s'estudiava ja a València al CEU, i com recordes el pas per la carrera? Sí, vaig estudiar a València perquè l'alternativa que era anar a Barcelona per a la meva família econòmicament era inviable, i si em quedava a València era la universitat privada, era molt, molt car, però vaig arribar a un pacte amb ma mare i amb mon pare, que ells em mantindrien, menjar, viure, i jo m'encarregaria de pagar-me la carrera, perquè els meus pares no podien pagar-me. I servint copes em vaig pagar la universitat. I la recorde pues, amb molta estima, perquè crec que quan estàs vivint-ho no eres tan conscient de que això serà un dels moments més que recordaràs amb més carinyo de la teua vida, perquè bueno, en aquest moment en la facultat hi ha vegades que el que més t'avellís és anar-te'n al bar en lloc de quedar-te estudiant. Però a mi la veritat és que m'agradava molt anar a classe i escoltar, i recordo que en aquell moment jo sempre ho deia, que per a la pasta que em costava jo anava a classe sí o sí. N'hi havia vegades que, sobretot el dilluns, que el diumenge encara treballava jo en el PAF, en el cap de setmana, anava a classe havent dormit 2 hores o 3 hores, però jo era de les insistents que anava a totes les classes. Tenia companys que feien més hores al bar que a classe, però a mi m'agradava anar a classe i aprendre. I quins mestres recordes de la carrera? O quines assignatures te van marcar més? Ja vas enfocar el teu futur professional des de les assignatures de la carrera, des de les lliçons que vas rebre, o era un aprenentatge més general el que vas rebre a la carrera? Un aprenentatge més general. Jo conservo un especial estima, però per les meves afinitats, perquè a mi sempre m'ha agradat més la història. Tinc molt de carinyo i els estime moltíssim. De fet, dos d'ells continuen seguint professors. Un és Francesc Martínez Gallego, que ara està de professor a la facultat i de periodisme d'ací de València, i l'altre és Toni Laguna, que ara és decà de la Facultat de Periodisme a Conca. I quines coses destacaries d'ells? O sigui, per què és el que vares connectar un poc per l'esguixament de la història, la vinculació en el periodisme, en la història, la mirada més global, certes tècniques periodístiques? A mi, per exemple, el que em fascinava de Paco, de Francesc Martínez Gallego, era que tenia la capacitat, quan t'explicava qualsevol classe, de transportar-te amb les seues paraules a la revolució burgesa o a la guerra civil. És la forma de contar-ho. La forma de contar-ho és un home amb una especial capacitat de fer viva la història, no? De fer viva la història i d'introduir-te, o no sé, ell ho feia i ho aconseguia, i igual jo també tenia molta predisposició a introduir-me en tot el que ell estava contant, i a mi me fascinaven les seues classes, i de fet encara tinc els apunts. Els guardes. Es conserve, sí, es conserve d'aquella època, perquè bueno, he de dir que els meus apunts eren molt reputats. Se cotitzaven. Se cotitzaven, sí. Sí, perquè te demanaven els companys després per temes de feina, no podien anar a totes les classes, i jo tinc una bona lletra,
també, i damunt tenia la capacitat d'agafar els apunts en distints colors i era superorganitzats. Molt, molt ordenats i ben organitzats, i després els meus apunts anaven, eren dels que anaven rodant. I els conserve encara perquè a banda de que són part de la meva vida i m'agrada de tant en tant fulletjar-los, i quan organitzes trastos a casa, retrobar-te'ls i en recordar-te d'aquella època. Fins i tot recorde que conserve els esquemes i els resums que després es fèiem de cada lliçó dels exàmens, perquè estudiava amb una bona amiga, amb Rosa Rodríguez, que van ser companyes de carrera, i ella va continuar a Madrid i encara conserva els esquemes i els resums que es fèiem en aquella època. I tot això en part té culpa Paco Martínez Gallego i Toni Laguna, perquè les seues classes valien molt la pena. Val a dir que no caurem en una entrevista d'elogis, però sí que m'agradaria dir que aquesta vivacitat de la història, el llibre Lluitant contra l'oblit, se palma, se tasta molt bé, és a dir, revius molt el que va ser els moments, en el cas de l'accident de metro de València, com està escrit, no? I això s'agraeix moltíssim. Però bé, això és un apunt. Vares fer al 2015 el pregó de Silla, del teu poble, que havies nomenat així també ara, el 24 de juliol. I vares comentar que Silla, i també ho acabes de dir ara, és una font d'aprenentatges, no? També és ser de poble, ho reivindiques com una font d'aprenentatges. Quina importància ha tingut ser de Silla o ser de poble? Quins aprenentatges has viscut precisament per l'entorn? Ser de Silla marca caràcter. Sobretot ser albuferenc. Albuferenc. Albuferenca, en el meu cas. O ser albuferenc o albuferenca. La vàlua de ser de poble és que tens una infància, podríem dir que salvatge, perquè tens la possibilitat d'eixir de ta casa de bon dematí i no tornar fins a la nit, no? Perquè, o només tornar a casa per a avituallar-te i continuar fent malifetes per el terme municipal. Es vivia molt a prop l'Albufera, Silla. Sí, sí, l'Albufera i els camps de Horta, que on podíem anar a jugar els xiquets, i això te dona una llibertat i una capacitat de jo crec que de supervivència que després t'imprimeix caràcter, no? Caràcter, no? Perquè després a mi sempre m'encantava anar a quan era menuda, anar a descobrir nous camins, nous a xicoteta escala, a Silla. O sigui que podríem anar un dia en bicicleta amb tu a fer un recorregut per l'Albufera i més o menys sabries per on anar i... Sí, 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 cap problema, cap problema. Una volta tornant del Palmar, tornàvem diversos periodistes en diversos cotxes i pillàrem un embús ahí en el Saler i se n'anàrem per la Marxal. I sense, en aquella època no n'hi havia GPS, ni internet, ni res. El GPS humà vaig ser jo i els vaig conduir a València. Arribareu bé. La prova és que estàs així. Bé, en alguna ocasió també has comentat que clar, al acabar la carrera vas començar a la premsa local. Crec que és Telesilla, és la televisió de Silla, que no sé si continua ara mateix. I també nomenes que ha sigut una molt bona escola de periodisme, el periodisme local, el periodisme arrelat a terra. Quina experiència vas tindre en el periodisme sí. local? Sí, la televisió sí que continua emetent coses molt, molt puntuals. Li canviaren perquè lo de Telesilla pareixia que era com una cosa de la... Ja ho he dit i m'he quedat un poc aixina, de dir-ho. De la neu, sí. Però li canviaren el nom a Silla Televisió. I ahir feien programes informatius i
després també vaig fer una xicoteta publicació que es deia el Mussol i després ja vaig votar a... Comencé a ser corresponsal al diari Levante i després al Punt. I quines també diferències n'hi ha de la premsa local al que després has fet? Del contacte en el dia a dia, això, quines experiències? Perquè començaràs directament ahir, no? La informació local té molts punts positius perquè te dona molta versatilitat. Perquè quan escrius quan eres corresponsal d'un poble, que això te passa en un poble i en una ciutat, has de saber de tot, has d'escriure de tot, has d'escriure de pressupostos, has d'escriure de política, jo també escrivia d'esports, has de saber un poquet de tot, de cultura... És com una continuació de la carrera, no? Sí, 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 sí. I el més complicat quan escrius d'informació local és que escrius dels teus veïns. I clar, això hi ha vegades que te suposava problemàtiques. T'ha suposat algun conflicte? Sí, sí, algun conflicte he tingut. I que li vaig en després a ta mare, la teua filla ha escrit, no sé què, en el diari o a mon pare. Sí, és un aprenentatge previ per al que després seria de major, no? Trobar-te en això mateix, però a nivell de partits polítics. Sí, de... sí molt, molt divertit. Però bueno, això te curtís i te va formant. A mi me va encantar perquè damunt vaig tindre la sort que em deixaven assistir a les comissions de govern per aprendre, perquè jo tenia molta curiositat per veure com funcionaven i li ho vaig demanar i que jo crec que diria, mare meua, esta xiqueta està com una cabra, perquè duraven hores i hores i eren un torro, però jo me les assistia a totes perquè el que volia era aprendre i saber com funcionaven. Mm-hmm. Que curiós, no? El dia a dia, no? Mm-hmm. Bé, i després també tens una experiència a la cooperativa Paleta d'Ocres, que està vinculada al medi ambient, no? I ahir també desenvolupares aquesta sensibilitat un poc per als temes ecològics o ja els portaves i ahir els desenvolupares o... Com va ser aquella experiència en la cooperativa? Sí, la consciència, com eres de poble, la consciència mediambiental la mames, la tens. I lo de començar en Paleta d'Ocres va sorgir perquè vaig haver d'entrevistar a un dels membres de la cooperativa, que li diuen Paco Tortosa, i ens vàrem caure molt bé, van tindre un fletxazo, i perquè a partir d'ahir vàrem ser molt amics, mantenim l'amistat, i en aquests moments ells estaven posant en marxa la cooperativa, es dedicaven a fer guies mediambientals, rutes, cicloturistes, dissenyar ciclovies per als ajuntaments. Això estem parlant en els anys 90, que ara pareix que estiga... Ara és un boom de la bicicleta, del dia, però en aquell moment encara estava molt, molt incipient i em proposaren participar amb ells i va ser una tasca molt... molt divertida i molt, molt agradable. També feien una història que era molt, molt guapa, perquè es deia Oci Sanador en la natura, que era portar a pacients d'un dels altres membres de la cooperativa, el psicòleg Joan Rodríguez, portar a pacients d'ell a viatjar en la natura com a un mitjà d'interacció amb altre tipus de gent i d'interacció també en la natura com una manera també de superar la problemàtica mental o problemàtica puntual que tingueren,
i era uns viatges molt interessants que fèiem en bicicleta, i que això va ser un dels germans on a mi se m'ha plantat el cuquet del cicloturisme d'Alforges, que també porta... Endavant. Ara molt bé. Però vares arribar de repent un dia al Levante. I en el Levante vares iniciar... com recordes els inicis al Levante? Molt complicats, perquè els inicis... jo combinava el treball amb el diari Levante amb el treball amb una assessoria que treballava pels matins, el treball amb el Punt i el treball amb Silla Televisió. Tots els treballs barrejats. Tots alhora. I recordo que en aquell moment encara vaig tindre per a col·laborar amb una guia de recursos culturals i socials de la Mancomunitat de l'Horta Sud. Crec que vaig arribar a comptar 5 treballs alhora. Era pitjor que el dia que lo de la carrera, que treballaves en el PAF i també en la carrera, o sigui que ho vas superar, si sí, treballes a la vegada. Es coneix que és innat en mi. Bueno, és la problemàtica que tens, perquè ahir jo havia acabat la carrera, no trobes feina, això és una cosa que sempre ocorreix, encara que n'hi ha gent que amb més sort que troba feina abans d'acabar la carrera, però bueno, no va ser el meu cas. I comences a treballar amb col·laboracions amb mitjans, però de manera molt puntual, i que no te donen, no pots subsistir econòmicament en això, encara que jo en aquella època encara vivia amb els meus pares. I aleshores comences a agafar moltes micotigües, comences a voler fer moltes coses, i en el meu cas en diferents mitjans, i recordo aquella època com un no parar, però de les 24 hores del dia, sempre tenia que fer alguna cosa, que igual això és un problema perquè te dispersa com a professional, tens que estar atenta a molts fronts, i per això crec que vaig estar un parell d'anys aixina, i al final vaig decidir apostar per un treball concret i marcar-me uns terminis per a decidir si això era el meu o no era el meu, o buscar-me una altra feina. Quan entres al Levante ja de forma professional i com a treball més sòlid, quins referents tenies del periodisme en aquell moment? O quines persones recordes que te pogueren ajudar o... dins del Levante, del diari. Ah, dins del Levante, bueno, no? I també, si tenies referents fora que t'ajudaven o que te servien com a inspiració. A mi sempre m'ha agradat molt Maruja Torres. Per a mi era la meua ídola, les seues cròniques des de Beirut i tots els llibres que ha escrit. Per a mi és una fantàstica periodista i un exemple de dona compromesa i activista, i amb aquest punt de mala bava simpàtic que m'encanta, irònic. I per a mi Maruja Torres ha sigut sempre un dels meus referents. I allà en el diari, en aquell moment, és que recorde també com a companys, encara estava Pep Torrent, encara que jo a d'ell li he llegit també més opinions, sempre que articles periodístics. I després, què passa és que ja se me barreja amb companys que després, o sigui, en professionals que després han sigut companys meus, i ja clar, no... Són molts anys. Ja no recordo de... Portis molts anys sí. a treballant al Levante. Però bueno, per a mi referents, Juanjo García, Kiko Arabí, companys i amics, Rafael Montaner, Isabel Olmos, que ara és subdirectora al diari, per a mi són els meus referents allí al diari.
que vol compaginar qui és amic i qui és admiració, no? També professional. Vares entrar també a treballar els temes vinculats a infraestructures i abans de parlar del gran tema que has seguit, que és el d'accident del metro, està el tema de l'AVE, també. Com és, de repent, agarrar un mostre tan gran com l'arribada de l'AVE a València i informar-te sobre infraestructures en un primer moment, perquè n'hi hauria una barbaritat de conceptes tècnics, ara que estem gravant en la Politécnica. Com va ser tota aquesta introducció al món de la enginyeria? Molt complicat, perquè jo vaig arribar al tema de les infraestructures per una circumstància especial, per casualitat, perquè un altre referent del periodisme també vaig haver de substituir a Vicente Aupí, que era el company que feia temes d'infraestructures des de l'Hoja del Lunes. O sigui, que ell portava la tira d'anys fent temes d'infraestructures, després passa al diari Levante. I clar, que te caiga una secció aixina baix la teua responsabilitat és bastant complicat. És impossible saber-ho, conèixer-ho tot i saber-ho... Com t'informaves de tot això? O sigui, llegies llibres tècnics, llegies altra premsa, altres companys t'explicaven a les hores del cafè com... Fas un poc de tot... El que fas és tirar molt d'hemeroteca, llegir a Aupí els antecedents en cada... Perquè no escriure, no, només escriure d'infraestructures és escriure de l'AVE, bueno, de ferrocarril, però ferrocarril convencional i ferrocarril d'alta velocitat, escriure de carreteres... També estava baix de la meva responsabilitat a escriure sobre temes de vivenda, sobre temes d'urbanisme... O sigui, tres carreres, no? De repente. Sí, sí. I primer tires molt de hemeroteca, també en aquella època ja no hi havia internet, i comences a buscar informació per internet... per a recabar dades, i el que després fas és acudir als experts, parlar amb gent de la Politécnica, amb gent de la Universitat de València, sobretot parlar amb la gent que sap. Quedaran ells en un qüestionari, no? I anar fent això de què va i de què va aquesta història. Clar. De seguida, pràcticament als pocs anys, arriba l'accident de metro de la ciutat de València el 3 de juliol de 2006, i al qual li has dedicat, no sé si tens calculat les hores o els dies que li has dedicat, però suposo que són moltíssims, a molts nivells, no? La pregunta que et volia fer, en un primer lloc, és quina és la circumstància en la qual veus que això te vas a dedicar molt de temps? O sigui, quins són els moments en els quals tu trobes de dir, espera que això va per a llarg i no serà curt. El mateix dia, tal volta? O... És que no m'ho ha plantejat. No, si curt o llarg, és un tema que està ahí. En les primeres setmanes estaguérem tots els companys del diari Levante, implicats, perquè el tema era tan gros que ahir pràcticament estava la redacció al complet implicada. El que passa és que després, conforme van passant els mesos, sí que és evident que al final més o menys se queda una persona encarregada d'aquest tema, encara que ahir també vaig tindre molta ajuda amb els companys de l'Horta, perquè com tantes víctimes eren sobretot de Torrent, que tingué 21 víctimes, doncs ahir vaig tindre l'ajuda de la meva companya Isabel Olmos, que fèiem moltes informacions, les fèiem a la Limón, però no tens mai consciència... Bueno, jo perquè n'hi ha una declaració teua en 2014, crec, que és encara, suposo que la podries afirmar encara avui, perquè està obert el cas, encara estem aprenent coses noves. Encara n'hi ha informacions noves, sí. Encara ens sorprenen coses.
que han passat ja, no sé què són, 12 anys, no, de l'accident. Sí, 12 anys va fer. 12 anys de l'accident. Per tant, és impressionant, no? Com 12 anys després encara una persona que li ha dedicat tantes hores encara descobreix noves informacions, noves... Sí, bueno, jo, la veritat és que no planifique jo, això va durar molt, això va durar poc, és que d'un tema, mentre hi ha esca informació... Mm-hmm. Però per la percepció de que això va per a llarg, dic, la percepció de que això va per a molt llarg, l'has tingut en algun moment? Jo no m'imaginava que anava... A durar tant. Anava a durar tant. Sí que és de veres que anava passant el temps i sobretot hi ha voltes que en les famílies veia un poc de desgast, però és que me donava la sensació, sempre he tingut la sensació de que hi havia molta informació que no havia surat a la superfície. I era un poc la obsessió per conèixer-la i perquè es trencara eixa, que es produïra una escletxa, no? en eixe pacte de silenci, en eixe pacte per a que no informar o no contar més enllà de l'imprevisible i l'inevitable, no? Ha hagut un excés de velocitat i així no hi ha res més que contar. Mm-hmm. Deja las putas balizas, ¿no? Te van a llevar a dir. Com, en ese volum de informació tan gran, com t'organitzes? O sea, és simplement anar apuntant en una llibreteta. Jo recorde una imatge teua a nivell personal en una concentració de les víctimes del metro. Tu estaves en un cantó en una llibreteta a mà apuntant. Com t'organitzes tanta informació? Tens algun sistema d'organització, algun digital, encara que siga per carpetes, o qui és qui de cada cosa? O... Sí, no... Bueno, jo encara que el caos s'apodera de mi en algunes ocasions, però intento ser una persona ordenada i sistemàtica i el que faig és organitzar-me la informació, per exemple, en carpetes a nivell digital i per temàtiques. I dins també dels grans temes, pues, subtemes. I has tingut problemes en classificar tant volum d'informació? No ha sigut un problema, això? No, i la veritat és que està bé perquè jo conserve, per exemple, les notes de premsa que s'emitien en aquell moment, després de l'accident. Això te ve molt bé moltes vegades per a fer hemeroteca, per a recordar què és el que va dir en aquell moment el conseller o Camps o la Generalitat i va molt bé per a sobretot per a tindre memòria històrica de tots els esdeveniments i de les temàtiques que... Les temàtiques que són molt diverses, perquè clar, és un cas que ha tocat tribunals, ha tocat política, ha tocat tema sanitari, diguem-ne humà, ha tocat successos, ha tocat totes les branques pràcticament del periodisme, no? També, quan estàs escrivint una crònica, penses molt, aquesta és una crònica de tribunals o simplement contes la notícia enredant totes les temàtiques, independentment de la secció del diari en la qual tinga que estar ixe dia la notícia? Sí, no, la classificació per àrees és una classificació, pense jo, funcional. Quan tu escrius un article, el que estàs és contant la història en ixe moment que vols contar la novetat del dia, o si fas un anàlisi, el que fas és contextualitzar la informació que estàs analitzant, però no te planteges si és una qüestió de... Mm-hmm. De tribunals o política. Perquè havies dit que t'havia hecho Isa Olmos en Torrent per el tema de les víctimes que hi havia allí, però també crec recordar que la primera que arriba al cas és la corresponsal de successos, que és Marga Vázquez. Per tant, també la coordinació en els demés periodistes hauria de ser
molt alta, no? El... Sí, no, molt, molt, molt elevada, perquè ja t'he dit que hi anarem tots a una, parlarem de la... De la part més, sobretot en les primeres setmanes, pues, parlant de la part sanitària, altres tingueren que fer el... que per a mi és la pitjor part, la part més complicada, que és intentar buscar, saber qui són les víctimes, averiguar coses de les seues vides per saber qui eren. I jo en aquest procés el que jo me vaig encarregar més de la part tècnica, de la investigació de l'accident i de les dades ferroviàries, però allí farem un equip brutal coordinat per Miguel Ángel Sánchez, que en aquell moment era el cap de secció de Comunitat Valenciana, que se diu al diari, i aquí la veritat és que jo li agrairé sempre la capacitat que va tindre d'organitzar aquell caos i sobretot organitzar-me a mi també, perquè ja a vegades que tenia tanta informació que no sabies per on tirar ni què contar, no? I el precisament ell va ser el responsable de que jo buscara la informació per a acabar publicant el 7 de juliol del 2006, del 2006, que una balissa de 3.500 euros hauria evitat l'accident. I això va ser una proposta que me va suggerir el meu jefe i que després ha marcat tant la investigació i tot el procés. Uh-huh. No està clar i, evidentment, està en el procés judicial, ara mateix obert. Possiblement eres la persona que més sap del cas, queda reflectit al llibre també Lluitant contra l'oblit i Dia 3, una novel·la gràfica que s'ha publicat més recentment. És una opinió personal, però els testimonis de l'accident comproven unes sacsejades prèvies. S'apaguen les llums, hi ha un primer colp abans d'arribar al creuament de les vies. És una pregunta difícil, que de moment, sense cap altra autoritat i amb tot el respecte cap a les víctimes, només pot ser intuïtiva. Però pot ser la pregunta i indirectament puga ajudar. Què creus que va passar? Més enllà de que una balissa haguera aturat. En tota la informació que tens, intuïtivament, sense cap conclusió clara, però què intuïsis que va passar? La veritat és que quan tenia aquesta sensació quan escrivia també el llibre, és que de tantes voltes que li has pegat i de tanta informació que has aconseguit i de tantes coses que has llegit, hi ha vegades que jo he tingut la sensació de que anava en eixe tren. No sé què dir-te, però jo crec que és que me sap mal perquè bueno, tampoc vull carregar en ningú les tintes, però igual pense que igual tindria un excés de confiança en ixe trajecte, en este cas el maquinista, i tal volta, abans de la curva, jo no sé si va haver ahí algun problema o no, però el que me contaven a mi els ferroviaris experts i sindicalistes d'allí del mateix ferrocarril de la Generalitat Valenciana, ahir n'hi havia un problema en la via. En les vies. Que no s'ha analitzat ben bé que si això va tindre algun efecte amb... Perquè és incomprensible els colps que pega. El tren. No? Els colps i els bots que pega. Això és... per excés de velocitat se comprèn el descarrilament, però els colps inicials i les apagades de les llums i...
No? Ahí deu haver alguna cosa que, clar, està oberta encara. Sí, i això li s'afegeix el detalls molt, molt simples, però que no, dels quals no s'ha trobat encara explicació ninguna, i és que la balona, que és un element de la suspensió de les rodes del tren, d'una de les rodes de davant, se la troben a 60 metres del tren en la banda de darrere. Jo no he trobat mai explicació a l'única explicació que li trobo a aquest fet és que aquest tren tingui un problema mentre circulava per aquest trajecte. Després tot agreujat, pues, que va descarrilar, que s'acaba el túnel, que va volcar, perquè en un altre tram del túnel el tren haguera descarrilat, però igual s'haguera quedat tombat, no tombat del tot, sinó fora de la via, però sense... O recolzat en la paret. Exacte, no? sense caure, però clar, així va ser la tormenta, en totes les cometes, la tormenta perfecta, no? per a produir la major catàstrofe. Uh-huh. I la llàstima és que tot això no s'investigara d'una manera exhaustiva, clar, impecable. Les caixes negres, la desaparició del llibre el llibre d'averies, tota l'estratègia del silenciament, clar, ha sigut una llosa. La revisió del tren 3 mesos després. Que va desaparèixer després en el tren ràpidament, no? Com qui diu la cosa. La reapertura del túnel en 38 hores. 38 hores. Espectacular. Me pareix, amb tota la feina que n'hi havia allí que fer i que era necessària, que era replegar els cossos i després fer la investigació que es mereixia un accident així, per a mi es va actuar amb massa premura i amb massa velocitat, lamentablement. A nivell personal, què has après de les víctimes? Moltíssim. He après de tot. Per a mi conèixer a les víctimes de l'accident del metro ha sigut, no és una circumstància ni agradable, ni les haguera volgut conèixer en aquestes circumstàncies, però per a mi és una de les coses més que més li agraïsc a aquesta professió, haver-les conegut, perquè haver estat amb elles i haver assistit a la seva fortalesa, no 100 voltes de debilitat, perquè això no vol dir que a voltes no hagin defallit o hagin dubtat, però per a mi són tots unes persones espectaculars que han sabut refer-se del dolor i lluitar per a que tots tinguérem un transport públic més segur. Mm-hmm. I me les estime moltíssim, perquè a més això ho vaig contar en la presentació del llibre, que quan farem el Micalet, una de les coses més boniques que m'han dit, me la va dir Carmen un dia 3 en la plaça, que me va dir que havia après a llegir per poder llegir els meus articles. Que fort. I clar, que te diguen una cosa tan bonica, una persona que ha passat un tràngol així de gran. Aquestes històries, aquests detalls, el que fan és que t'encoratgen a furgar més, a voler saber més i estar sempre
disposada i a punt a buscar, a comprovar, a mirar, perquè durant tots aquests anys pues, molta gent s'apropa a contar-te coses i a voltes no fructifica en qüestions concretes, però no, mai he tingut perea de buscar i de mirar. Lo que a voltes no he tingut és suficient temps. El temps, sempre el temps. Per a fer-ho tot, però sempre ho he intentat. I bueno, pues, per a mi les víctimes del metro ja formen part de la meva vida. Afortunadament, per a d'elles, el final del tema ja s'apropa, perquè esperem que hi hagi un judici o... Que aquesta vegada sí, no? O que es tanque ja la qüestió judicial de la manera que siga i que elles puguen continuar la seua vida amb una mancança molt, molt important, evidentment, per a tots, perquè els familiars ja no tornaran, però bueno, la ferida ha cauteritzat, però bueno, continuarà estant ahí i bueno, pues els 43 absents pues continuaran en la memòria de seus familiars i la veritat en la meva memòria també, perquè jo el seu he dit també a les víctimes del metro, que jo tenia en aquesta història. Molta gent m'ho ha preguntat i m'ho continua preguntant al llarg dels anys, que si jo tenia algun familiar, si jo tenia... Si estava afectada directament per... Jo no... La veritat és que no coneixia ningú, ni tenia una afecció personal per esta història. Però... al veure des del primer moment que ningú els feia cas al principi, perquè es passa d'una sobreatenció mediàtica a deixar-los de costat quan el seu arguments pues, comencen a ser més repetitius, comencen continuaven les concentracions i no se produïen novetats, les víctimes del metro tenien necessitat de que els mitjans continuaren escoltant-los i prestant-los atenció, i això no sempre se va produir amb elles, no? Clar, el trajecte és que ha sigut molt llarg, perquè estaven 9 anys concentrant-se i és... Cada dia 3, i és complicat mantindre eixa tensió informativa durant tant de temps. Però, no sé, bueno, per a mi han sigut un exemple de vida i un exemple de resistència i de resiliència. Uh-huh. Estaran sempre en la memòria, com dius. Bé, esta transició també periodística que fas de passar de centrar-se en infraestructures a després anar a tribunals, que també, diguem-ne, l'accident del metro també entra en tribunals i, per tant, aquesta experiència prèvia l'hagués de tindre. Jo he fet un exercici. He fet un exercici en els teus últims 100 titulars del Levante, de tribunals. La sensació que dona quan els repasses tots a la vegada és que s'està juzgant una època. O sigui, que s'està, diguem que hi ha un govern anterior que està entrant per els tribunals tots els dies, no? I no sabem si ara també entrarà l'oposició d'aquest moment anterior per el dia en el que estem avui. Però bé, crec que és al voltant d'un 95% dels titulars tenen a veure en finançament dels partits polítics, en casos de corrupció, etc. Tens la percepció de que estem judicialment en un moment històric?
que no es repetís molt en la història o que és la normalitat, hauria de ser la normalitat. Com us està vivint des dels tribunals el que està passant el dia a dia? Sí que és un moment històric perquè... a veure, si a València i, o a l'Estat... hi ha que pensar que les fiscalies anticorrupció són relativament joves. Vull dir, no, crec que no tenen ni... no arriben encara ni a una generació, no? Que són els 25 anys que se considera en història per a marcar el que és una generació. Així, la tradició d'investigació de la corrupció és relativament jove, així al nostre país. Així a València, especialment, sí que es viu un moment històric i d'eclosió de la informació de tribunals i sobretot relacionada amb temes de corrupció, perquè hem assistit al final d'un règim, no? i d'una època. I pense que el poder, i això és una opinió personal, el poder acaba corrompint. I quan un partit ha estat 20 anys al front d'un govern, sempre, jo no dic que tot aquest govern fora corrupte, però sempre n'hi ha peces que es deixen embriagar, no? per els diners fàcils, el poder, la capacitat d'adjudicació... Clar, dins d'este contrast entre la gent... Jo he vist com diferents tipus de casos, no? En els casos que has estat estudiant, perquè has tractat dins del Levante molts casos diferents. Estem tractant Taula i Melsa, des de casos xicotets fins a casos que tenen que veure en Francesc Camps, expresident de la Generalitat. Evidentment, hi ha casos que són de podríem considerar-los inclús friquis. Mira, a esta persona li va passar això i va estar tentat. Quins són els casos més forts que tu dius? Així n'hi ha molt de suc darrere i molt per a tirar de la manta encara. Si pogueres tirar alguns que digues, així, estos casos s'hem de centrar més o n'hi hauria que prestar més atenció a estos casos i seleccionar alguns, diguem-ne. La macrocausa més important que n'hi ha ara per el nivell d'investigació i per les administracions que implica és el cas Taula, que diguem és el que engloba el cas Imelsa. Originàriament era el cas Imelsa, però com afecta a tres administracions distintes, que són la Diputació, la Generalitat i l'Ajuntament de València, pues al final els periodistes hem acabat dient-li el cas Taula perquè això ho engloba, l'engloba tot. Per a mi és el més important que n'hi ha a hores d'ara en este moment a València. I el que va destapar el Mundo ahir també és un tema en el que caldrà aprofundir. Recordem que bastant. Estem gravant el dia posterior a que s'ha obert els tribunals. S'ha conegut. Sí, que és un jutge d'ací de València ha estat investigant durant un any el presumpte finançament il·legal tant del PSPB-PSOE com del Bloc en la campanya electoral del 2007, un delicte electoral que hauria prescrit, però que continuarà investigant-se en els delictes de malversació, falsedat i prevaricació, perquè se suposava que treballaven amb una empresa de comunicació que feia com feia suposadament sempre Orange Market amb el Partit Popular, que era treballar o organitzar events per als dos partits i després cobrar-li-los a empreses
potents del món de la construcció o de l'administració. Que suposadament cau l'empresa quan els partits deixen d'invertir en les seues campanyes de finançament, segons hem llegit a les informacions que han aparegut recentment. Sí, ahir me diuen que també coincideix amb la crisi, no? Me diuen una persona... Sí, 2008, propera. Clar. No, en 2011. Crespo Gomar tancà en 2011 i això coincideix en el punt més àlgid de la crisi. També tallen, clar, diuen que les empreses amb la crisi tallen la publicitat i ja no fan publicitat i l'empresa finalment s'extingueix. I en este tema també cal aprofundir. Sí, perquè encara que hi ha crítiques perquè diguem que s'està intentant tapar l'etapa del que el PP està intentant tapar tots els seus casos de corrupció, intentar estendre tots en el mateix, el dubte, fet el mateix que jo. I que són tots iguals. Pense que encara que no és un debat que es vagi a solventar-se així a València, però penso que este país ha de fer un pensament en el que és el finançament dels partits polítics i que com dia avui el meu company amic Juan Nieto en una ràdio, els partits han de fer un striptease comptable. I explicar molt bé d'on trauen els diners i, escolta, si no se pot fer un decorat que costa 100.000 euros, pues que es faci amb 20.000 o... No sé, els partits polítics tenen que aclarir moltes coses. La informació de tribunals és una informació distinta de la informació d'infraestructures. La informació d'infraestructures, jo me la imagine com una informació més tècnica, però la informació de tribunals deu costar moltíssim de trobar-se o de que les fonts confien en tu. Tot això també és un aprenentatge, no? Com has anat aprenent des del 2015 que dediques, no?, directament en tribunals, tot aquest aprenentatge? Quins són les línies que recomanaries a una persona que començara ara en tribunals? No xafes este terreny, fes més això, intenta... Tècnic és tot, perquè quan escrius d'infraestructures... A veure, parles d'infraestructures o parles de tribunals, la meva visió és que tu has d'entendre del que estan parlant els especialistes o els experts, però després el que has de fer és diguem que traduir-ho a un llenguatge periodístic i, com se sol dir, que ho entenga ton pare, no? O que ho entenga ta mare o que ho entenga ta abuelo o ta abuela, quan li ho estàs preguntant, o simplement que ho entenga una persona que no està en cap ficat en eixa història. Per a mi complicat són les dos temàtiques, perquè infraestructures per a explicar qüestions... Té molt de tecnicisme, sí, etcètera. I tribunals en quant a l'arribada de les fonts i el tractament delicat de la informació? Això és com has anat aprenent? Això és el més complicat. També té una tecnicitat, una especificitat en el llenguatge jurídic i en els procediments jurídics que has de dominar. A la carrera estudies diverses assignatures de periodisme, però, en fi, és una pinzellada, com tot, fins que no baixes a tocar el terreny de joc, no aprens. I sobretot i en tribunals també les fonts són molt, molt delicades, perquè estàs parlant de temes que estan... No... A veure, totes les investigacions per si són secretes. Vull dir, clar, no se pot accedir... El que passa és que aquest article de l'Alecrim avui en dia és paper mullat, perquè
en teoria no se pot accedir a un, expedient judicial si no estàs personat en la causa. El que passa és que l'interès mediàtic, i jo pense que també l'interès ciutadà, fa que afortunadament els mitjans puguem accedir a aquest tipus d'informació, que és molt delicada i que costa molt d'accedir i que obtens per la confiança que estableixes amb les teues fonts. I en el tractament que fas. I en el tractament que fas d'eixa informació. Uh-huh. Molt complicat. Per a mi és una de les seccions més complicades per les que he passat. Tribunals i successos, que també vaig fer una temporada al principi, abans de començar a fer infraestructures. Per a mi són les seccions més dures i més complicades d'un diari. Per la temàtica per la que tractes i per la complicació que suposa accedir a les fonts. La informació, més o menys, tot el món desitja contar alguna cosa en la resta de seccions o de temàtiques. No sempre, però tot el món vol contar alguna cosa, però en successos de tribunals és que pilles a les persones en el pitjor moment de les seues vides i és molt complicat aconseguir informació i després també és molt complicat escriure d'això. Se parla molt dels judicis paral·lels, que clar, quan comptes tant un sumari, pareix que l'acusat o l'investigat ja estiga jutjat, sí, sí. Que és el que es critica moltes voltes, però clar, què vas a fer? Tens que informar. Tens que informar. I jo la veritat és que recomanacions a qui volguera fer-ho, jo no m'atrevisc a donar consells. Jo puc dir el que jo he fet, que és pues, llegir, el mateix que vaig fer amb infraestructures, tirar molt de hemeroteca, buscar informació, preguntar, i sobretot no tindré por a admetre que és una ignorant, que no domines la matèria, però jo això ho seguia pensant després d'escriure 13 anys que vaig estar escrivint d'infraestructures. A mi encara me quedaven moltes coses per aprendre en infraestructures, malgrat estar 13 anys. Ara anem a pels 13 en tribunals. Ànims. No m'agradaria acabar sense fer una últimíssima pregunta. Té a veure un poc en infraestructures. Què has après de la bici, dels viatges en bici? N'hi ha hagut algun aprenentatge de la bicicleta que t'ha influït també al periodisme? O només és una desconnexió d'aquest món? Perquè també has publicat coses de viatges en bici, etc. Sí, perquè és una... Perdón, és una de les meues passions i que em serveix per connectar-me amb el món, amb la terra, amb la Pachamama. M'encanta. I els viatges en bici per a mi són com els viatges de la vida. Per a baixar has de pujar. I en la bici se gaudeix més de la baixada que de la pujada, almenys en el meu cas. Jo preferís infinitament més les baixades que les pujades, encara que tinc companys que els agraden molt les pujades. I per la bicicleta, per a mi és un estil de vida, una forma d'apropar-te a... també a la natura, de manera respectuosa, al paisatge, sense contaminar, amb el teu esforç, absorbint aquest paisatge, paladejant-lo, perquè nosaltres no,
la filosofia dels viatges que faig amb el meu amic Paco Tortosa, pues, el que fem és saborejar els quilòmetres, no tragar-nos els quilòmetres. De fet, un any que farem el Camí de Santiago mos adelantaven els que anaven a peu. Que sí, aneu lentos. Te pots imaginar el ritme que portem, perquè no és un cicloturisme competitiu ni de devorar quilòmetres, sinó de saborejar-los i paladejar-los. I això t'imprimeix caràcter, és un estil de vida que després apliques al teu dia a dia, no? Moltes voltes ho he pensat, quan estàs en un tema molt complicat, en un tema que t'està costant, el que penses és, això és com una ruta en bici, no? Ara estem en la pujada. La pujadeta i després ja tocarà la baixada. Després ja tocarà la baixada. I després també, per a mi, els viatges en bicicleta són una font inacabable d'imatges que serveixen per a relaxar-te en moments complicats. Tinc ahí un top 10 de fotografies. De fotografies mentals de passejades en un capvespre per el mar del Carib, en un viatge a Cuba, que feren Cuba en bicicleta. La baixada del Puerto de las Estacas de Trueba, que és la connexió entre Burgos i... ¿Es Asturias? Ah, no me'n recorde. ¿Es Asturias o Cantàbria? Sí, sí. El Puerto de las Estacas de Trueba, que és un dels ports més bonics que hi ha ací a Espanya. I... O bé, les últimes imatges en bicicleta a les Torres del Paine, perquè ara hem estat en un mes també fent la carretera austral xilena en bicicleta i d'allí també m'he portat un bon grapat d'imatges del Perito Moreno, de les Torres del Paine i de llocs meravellosos de Xile que recomane a tot el món. De moment, crec que farem un passeig per Silla en bici per l'Albufera. Espero que ens convides. Moltíssimes gràcies per haver vingut a la represa i ha sigut un plaer. Gràcies a vosaltres, encara que no estava molt convençuda de parlar tant de mi, perquè sempre he pensat que el periodista no ha de ser mai protagonista i més bé ha de passar desapercebut en les històries periodístiques. Per a mi el periodista s'ha de desdibuixar, l'important és la història i els personatges que composen i la història i no el periodista. Però bueno, ja t'havies preparat l'entrevista i no ja va marxar enrere. Així que... Ha sigut molt interessant. Ja que passar el trango. Moltes gràcies, Laura. A vosaltres. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.